Hola, te estàvem esperant. Han fet falta 30 anys per aconseguir tot el que ara veus i pots disfrutar. A més, amb un clic del ratolí ens pots trobar des de qualsevol part del món. Acabes d'entrar en una universitat europea, on pots conviure amb gent de tots els països. Amb una oferta acadèmica flexible i diversa perquè puguis enfrontar-te amb èxit a una societat en constant transformació. Més de 2.000 professors han treballat durament per adaptar els nostres estudis a l'espai europeu i perquè et formes amb una nova metodologia docent en la qual tu ets l'eix de l'aprenentatge. He venido a preguntar por los nuevos grados. Per això t'estàvem esperant, perquè sigues dels primers a adaptar-te al nou ritme, a continuar aprenent al llarg de la vida, perquè adquirisques competències que et seran vitals per a exercir la teua professió. ¿Cuántos grados es para cursar? Vamos a hablar de dos tipos de táctica, una la ofensiva y otra... La Universitat d'Alacant t'ofereix 37 títols de grau que corresponen al primer nivell dels ensenyaments universitaris. En finalitzar el que tries, tindràs una formació general en una o diverses disciplines, orientada a l'exercici d'activitats de caràcter professional. I quina durada tindrà el grau? Estudiaràs durant 4 anys i el teu títol serà reconegut en tot Europa. Abans de triar, pensa. Així se t'exigirà compromís, motivació i esforç per a aprendre. Tu ho faràs quasi tot. Tindràs un professorat que motiva, supervisa i incentiva en processos d'avaluació contínua. En la Universitat d'Alacant, la teoria i la pràctica s'uneixen amb l'objectiu d'aconseguir rendiments òptims per a formar professionals d'èxit. Has d'aprendre a buscar, aprendre a aprendre. I si aprova la selectivitat, on podré informar-me? Després d'haver superat la prova, hauràs de preinscriure't en el grau que vulguis cursar. Recorda que hi ha límit màxim d'admissió d'alumnes. Quan siguis admès, has d'anar al centre triat per a fer la matrícula. M'agradaria saber un poc més sobre els graus. I què és això de l'ECTS? El grau està format per 240 crèdits ECTS, en anglès European Credit Transfer System. Un grau s'acaba després de 4 anys d'estudi, excepte el grau d'arquitectura, que té 300 crèdits i es cursa en 5 anys. Però i si treballo no puc fer en 4 anys? Les noves normes de la Universitat d'Alacant permeten aproximar els estudis universitaris a uns col·lectius d'alumnat més variats i amplis que els del passat, a fi de facilitar la compatibilitat de l'estudi i del treball o prestant més atenció als estudiants amb discapacitat. S'ofereixen 3 tipus de matrícula: a temps complet, a temps parcial i reduïda per a casos de discapacitat. Els alumnes a temps complet hauran de fer 60 crèdits per curs i els que trien a temps parcial solament 30. Els 37 graus de la Universitat d'Alacant s'emmarquen en 5 grans branques del coneixement: ciències, enginyeria i arquitectura, ciències socials i jurídiques, ciències de la salut i arts i humanitats. I què puc fer si m'interessa alguna cosa relacionada amb el dret? En la Facultat de Dret trobaràs tota la informació que necessites sobre els graus en Criminologia, Dret, Gestió i Administració Pública i Relacions Laborals i Recursos Humans. Podria matricular-me en Publicitat i Relacions Públiques? La Facultat d'Econòmiques i Empresarials disposa de tot el que vulguis saber sobre els graus en Administració i Direcció d'Empreses, Economia, Publicitat i Relacions Públiques, Sociologia i Treball Social.
on puc cursar alguna enginyeria? Si et decideixes pels graus en arquitectura, enginyeria civil, enginyeria de l'edificació, enginyeria informàtica, enginyeria multimèdia, enginyeria química o enginyeria en so i imatge en telecomunicació, has d'acostar-te a l'Escola Politècnica Superior. Pot ser t'interessen les ciències, per a cursar els graus en biologia, geologia, química, ciències del mar, òptica i optometria o matemàtiques, tens a la teua disposició la Facultat de Ciències. Un dels centres més antics de la Universitat d'Alacant és la Facultat de Filosofia i Lletres, on han preparat els graus en estudis àrabs i islàmics, estudis anglesos, estudis francesos, espanyol, llengua i literatures, filologia catalana, història, geografia i ordenació del territori, traducció i interpretació, humanitats i turisme. Hi ha alguna cosa en Ciències de la Salut? En la Facultat de Ciències de la Salut t'informaran sobre els graus en infermeria i nutrició humana i dietètica. La Facultat d'Educació ha preparat els graus en Ciències de l'Activitat Física i de l'Esport, Mestre en Educació Primària i Mestre en Educació Infantil. Si tens gran capacitat de treball, pots decidir-te per cursar un dels dos programes d'estudis simultanis que hem preparat. Es tracta de Turisme més Administració i Direcció d'Empreses, TADE, o Dret més Administració i Direcció d'Empreses, TADE. A mi m'han dit que no fa falta anar a classe, que cadascú fa el que vol. En els graus, el més important és la teua implicació. Però això no significa que no hagis d'anar a classe. Un crèdit correspon a 25 hores de treball, de les quals el 40% estaràs acompanyat pel professor. Així s'emmarquen les classes teòriques, pràctiques, assistència a seminaris o congressos, estudis de camp o tutories. Com veus, has d'assistir a classe, encara que el 60% del teu temps és no presencial, perquè prepares els projectes, estudies, llegis. Com seran els exàmens? L'avaluació és contínua. No sempre hi haurà un examen final, i si n'hi ha, la qualificació no excedirà el 50% de la nota final del curs. Obtindràs el títol de grau quan hagis superat les assignatures de formació bàsica, obligatòries i optatives. Però a més, hauràs de fer el treball de finalització de grau i defensar-lo públicament. Presentar-lo davant del professorat? Que fort! I tant que sí, perquè per a ser un bon professional, a més de les competències específiques del grau, hauràs de mostrar una sèrie de competències transversals, com el coneixement d'algun idioma estranger en el nivell B1 del marc de referència europeu, tenir habilitats informàtiques, habilitats en comunicació oral i escrita, com també capacitat per a buscar documentació. És real la mobilitat per Europa? La Universitat d'Alacant gestiona la mobilitat i si t'esforces, podràs cursar un Erasmus en qualsevol de les 392 universitats europees amb les quals hi ha convenis, siga a França, Alemanya, Regne Unit, Itàlia o Finlàndia, entre altres països. Però jo no sé idiomes. Així pots estudiar llengües estrangeres sense eixir de la institució en el Centre Superior d'Idiomes. Però també assistir a les múltiples activitats culturals que es fan o practicar esport amateur o professional. Volem universitaris ben formats. La Universitat d'Alacant ha apostat per tu.
Et garantim que d'ací eixiràs suficientment preparat per a un món en canvi, dinàmic i sorprenent. Vine i forma't amb nosaltres.